Aquí tenim els 4 relators dels grups de treball. El primer, fem per ordre de les fases de recerca, que és l'ordre que més o menys tots trobem més lògic, potser. En la fase de disseny, que és on s'ha treballat què s'ha de respondre quan s'està investigant i per quin motiu estem examinant una qüestió determinada, el relator serà el Ferran Lalueza, el grup ha estat coordinat pel David Mejías i l'Eduard Aibar, i els ponents han estat la Natàlia Cantó, el Joan Antoni Pastor i el Josep Maria Tamarit. Donem la paraula al Ferran Lalueza. Gràcies, Núria. Bé, nosaltres hem abordat 6 punts i són aquests els punts que seguiré per tenir una mica d'estructura en la presentació del resum. Com bé deia la Núria, el primer punt ha estat quin és el tema que hem d'investigar, el segon seria com justifiquem l'elecció d'aquest tema, aquest seria el tercer, quina és la necessitat que tenim de conèixer la literatura existent, els resultats previs sobre aquella matèria, fins a quin punt la localització de la informació que pot ser rellevant per la recerca està condicionada geogràficament o no. El cinquè punt seria la metodologia i les estratègies que hem d'utilitzar per dur a terme aquesta recerca i com a sisè i darrer punt tindríem què és el que s'espera d'aquesta recerca, quines són les aportacions que perseguim. Hem tingut aportacions des de 3 àmbits ben diversos, per una banda des de les ciències socials, per una altra banda des de l'enginyeria informàtica, concretament els sistemes d'informació, i per últim les ciències jurídiques que, com veurem, tenen algunes especificitats i algunes peculiaritats molt i molt marcades. Tot i això, jo crec que al final m'ho han posat fàcil perquè no hem incorregut en cap tipus de contradicció, sinó que penso que tot ha estat molt complementari i molt fàcil, com us deia, d'integrar. Comencem, doncs, per les aportacions que fan referència a com seleccionem el tema de recerca, quin és l'objecte d'estudi i com el triem. Un apunt que s'ha fet i que és prou important és que moltes vegades, tot i que ens plantegem que aquest és el punt de partida, és a dir, la pregunta de recerca, fer-la és això el que motiva tot el procés, d'alguna manera el tret de sortida, a la pràctica no és així. A la pràctica, sense un coneixement profund de quina és la realitat del que s'ha fet abans sobre el tema, és molt difícil trobar la pregunta de recerca adequada. Per tant, seria aquest ordre de començar per què és el que investiguem, un ordre una mica fictici, i a la realitat abans hi ha altres coses de coneixement, d'aprofundir en l'àmbit, de conèixer el que s'ha escrit anteriorment, etc. Un segon aspecte en aquest camp seria que moltes vegades no hauríem de tenir la resposta abans de formular la pregunta. Temptació que és molt fàcil que sovint hi caiguem, que anem a intentar demostrar allò que ja sabíem o allò que ja ens agradaria que fos d'una determinada manera. Hauríem d'evitar aquest tipus de trampes, que són trampes que en definitiva ens fem a nosaltres mateixos com a investigadors. Un element que ens pot determinar què és el que interessa investigar també pot ser el que demana el sector. Això la gent d'enginyeria informàtica ho tenia molt clar, per la banda del que crema, en el que aquest moment preocupa, i per tant aquest seria un bon indicador. Sens dubte el finançament també condiciona. El finançament i la necessitat de publicar moltes vegades ens porten a triar determinats temes i molt sovint això ens acosta a la superespecialització que en general ha estat valorada negativament. I per últim, dins d'aquest àmbit, s'ha reforçat des de les diferents aportacions que s'han fet aquí la importància de la intuïció. En aquest punt de començar i decidir què és el que anem a investigar, la intuïció és un valor important. En el segon camp, la necessitat de justificar què és el que investiguem i per què ho investiguem, també s'ha remarcat la importància de conèixer l'àmbit en el que estem treballant, perquè si no és molt complicat, per no dir impossible, fer una justificació formal de per què hem triat aquell tema. Podem fer una justificació de perquè a mi m'interessa, perquè m'agrada, perquè em sembla interessant, però difícilment farem una justificació enraonada que sigui convincent per la comunitat científica sense aquest coneixement previ i aprofundit de l'àmbit. S'ha fet constar que els temes poc treballats acostumen a ser temes molt agraïts, per tant és un bon motiu per desenvolupar la recerca en un aspecte concret, ser conscient que aquell tema s'ha treballat poc fins al moment, i com a justificació més genèrica per la tria d'un tema, òbviament s'ha destacat la rellevància del tema, pels motius que sigui. Quan parlem de les finalitats de la investigació, potser podrem aprofundir breument una mica en aquesta qüestió.
El tercer aspecte que s'ha treballat és la relació que tenim amb els estudis que s'han fet prèviament, amb els coneixements acumulats, en definitiva amb la revisió de la literatura existent. Aquí s'ha dit que, en algun cas s'ha dit que la revisió era un bon company de viatge, que no ho és tot però que sí que és important. En el cas del dret es parlava que les fonts doctrinals són imprescindibles, per tant se'ls ha donat una carta de natura absolutament incontestable. També s'ha dit que si no existeix aquest estat de l'art, una bona manera de començar la recerca és fent-lo, intentant desenvolupar, que és una molt bona base i que sovint aquest tipus d'aportacions són les més citades perquè es constitueixen la base de totes les aportacions que es puguin fer en el futur, i en una línia semblant s'ha parlat que si existeix però no està endreçada, el que dèiem abans de l'estructura que necessita no només els elements sinó també l'ordre, que també una bona aportació, una aportació valuosa consisteix en posar ordre, en endreçar allò que tenim però potser de manera poc ordenada. I un element que s'ha destacat és el tema lingüístic. Tenim una llengua que és de referència, la llengua franca de la ciència, però en alguns àmbits, molt particularment en el dret, no està tan clar que aquesta llengua hegemònica en altres àmbits ho sigui també. I per tant això fa que algunes aportacions, en funció de quina ha estat la llengua en la que s'han difós, en la que s'han publicat, tenen més o menys possibilitats de convertir-se realment en referents. Pel que fa a la localització geogràfica de les dades que volem recopilar en el nostre projecte de recerca, s'ha parlat també que la font de finançament pot ser un condicionant. En concret s'ha parlat d'un projecte que s'havia centrat originàriament a Catalunya, però que en el moment en què es va plantejar aconseguir suport econòmic del Ministeri es va trasplantar a l'estat espanyol, perquè era la manera de facilitar la consecució d'aquesta aportació econòmica. També s'ha parlat que un entorn geogràfic alternatiu a aquell en el qual hem centrat l'estudi pot ser un bon mecanisme de control, ens pot permetre tenir un grup de control diferent al nostre objecte d'estudi però que ens doni una referència de si realment les dades, les conclusions a les que estem arribant són adequades o no. I per últim s'ha fet l'especificació que en el camp del dret moltes vegades la universalitat no existeix perquè el dret està molt lligat a una determinada comunitat, a vegades local, a vegades nacional, i que això fa que parlar d'una sola comunitat científica sovint sigui complicat. Això ens portaria, en alguns casos, per alguns autors, fins i tot a qüestionar si el dret és ciència o no, però sembla que amb el debat ha quedat clar que sí que ho era i que això és indiscutible. Pel que fa al cinquè punt, que era el tema de la metodologia i les estratègies que podem utilitzar en un projecte científic, en alguns casos s'ha parlat que si tenim clar tot l'anterior, tot el que hem explicat fins ara, a vegades la metodologia cau pel seu propi pes, no tenim massa tria, perquè si tenim clar tot el que hem de fer, per què ho volem fer, etc., la metodologia ens ve donada, i que quan no ens ve donada, és a dir, si tenim alternatives, si podem triar, que una bona solució és aplicar tots els aparells metodològics que puguem aplicar en aquell cas. Que si, per exemple, tenim 2 o 3 opcions, no triem, sinó que intentem aplicar-les totes perquè això, òbviament, enriquirà els resultats. Ens han parlat d'un mètode de recerca molt suggerent, que és l'Action Research, des de l'àmbit de l'enginyeria informàtica, que, dit grollerament per algú que s'ho mira des de fora, seria com anar aprenent sobre la marxa. Però, òbviament, això es pot anar sofisticant, es pot anar sistematitzant i fins i tot es pot convertir en si mateix en un objecte de recerca. La metodologia, en qualsevol cas, és diversa i el fet que es puguin utilitzar diferents mètodes de recerca és enriquidor, permet la transversalitat, permet una aproximació generalista, però, òbviament, té la limitació que no genera aquest tipus d'especialització i, d'alguna manera, el que està dit és que el que mucho abarca poco aprieta. Aleshores, tenim un avantatge, però, per l'altra banda, també un possible inconvenient. En l'àmbit de les ciències jurídiques, tradicionalment, potser la metodologia no ha estat una font de preocupació, no s'ha tingut massa en compte. Algun autor tradicional ha parlat fins i tot que només els malalts es preocupaven per la metodologia, però, afortunadament, i per la nostra tranquil·litat, al final se'ns ha dit que era molt saludable que les ciències jurídiques s'emmirallessin també en altres ciències socials com la psicologia, la mateixa sociologia, i aprenguessin i utilitzessin les seves metodologies.
En qualsevol cas, la metodologia ha d'estar molt vinculada a la finalitat que perseguim i hem de ser, això crec que és especialment rellevant, hem de ser molt conscients de les nostres limitacions metodològiques, hem de treballar per superar-les i sobretot hem de treballar per evitar que es perpetuïn en les properes generacions d'investigadors en la formació dels quals, òbviament, nosaltres tenim un paper rellevant. I ja per acabar, perquè m'han passat el paper que eren 2 minuts, jo crec que ja fa aquests 2 minuts, l'últim bloc, que és el de les aportacions que s'esperen de la nostra recerca. Per una banda s'ha dit que el constructe teòric en si mateix pot ser una aportació rellevant més enllà dels resultats que puguem obtenir, dels resultats concrets que puguem obtenir. Això molt particularment en aquells àmbits de recerca que estan en una fase relativament embrionària. També se'ns ha previngut contra la recerca superespecialitzada que només interessa als acadèmics que estan treballant en allò però que no té cap tipus de repercussió social. S'ha parlat del concepte molt interessant de recerca com a servei, d'una recerca oberta a donar resposta a les necessitats de la societat, si jo no ho he entès malament. S'ha parlat d'altres motivacions, potser més prosaiques, com és aprendre, publicar, tenir clients, fer-se un nom en l'àmbit, tot perfectament legítim, donar resposta a problemes que algunes empreses poden tenir en un moment determinat, etc. S'ha insistit en el perill de la superespecialització, dient-nos que sovint el que provoca són resultats molt rigorosos sobre temes absolutament irrellevants, que interessen a molt poca gent o que no interessen a ningú. I des de l'àmbit del dret se'ns ha plantejat un tipus de resultats que van des de la pura descripció, ordenació, la comparació, l'aproximació dogmàtica que seria o de política jurídica, que seria fer avançar, fer propostes, l'aproximació des del realisme, que això ens acosta a la sociologia, a la psicologia jurídica, i per últim, també des del dret, moltes vegades la finalitat és convèncer, i això requereix argumentació, i això comporta un risc, que és el de caure en la pura retòrica. I per no incórrer en aquest risc, doncs ho deixaríem aquí. Gràcies. Moltes gràcies, Ferran. Ara passarem a sintetitzar el que és el grup de treball de recollida de dades. El grup l'ha coordinat l'Anna Clua i s'ha tractat com se situa el personal investigador en el camp d'estudi i aquest treball de camp com és i la naturalesa de les dades. Ens ho presentarà la Maria Pérez Mateo. Gràcies. Bé, doncs en aquest grup de treball bàsicament hem reflexionat entorn a tres temes, com són la definició del camp i els escenaris, la recollida d'informació i posteriorment el seu emmagatzemament. Respecte a la definició del camp i els escenaris, reflexionàvem que, evidentment, el camp en què treballem està definit per la nostra àrea d'expertesa. I per concretar aquest camp, l'escenari també està en funció de l'objectiu que tinguem, del temps que disposes, dels recursos que tens i la informació disponible, i tot això és el que acaba acotant a l'escenari que investigaràs. Respecte a la recollida d'informació, s'ha comentat que s'ha fet una diferència, que no és el mateix un registre d'informació que les dades en si mateixes, i que les tècniques també fan que hi hagi un tipus de... Les tècniques de recollida de dades donaran un tipus de dades o unes altres. Per exemple, el Julià Minguillón i l'Edgar Gómez han plantejat dos tipus de metodologies diferents, l'etnografia o la mineria de dades, que fan que tingués dades diferents, que això també determinarà l'anàlisi que en puguis fer i el registre. Després, respecte a l'emmagatzematge, s'han comentat temes de preservació i recuperació de les dades. Per una banda, també la privacitat de les dades, tenint en compte que estem treballant en persones, i per una altra banda, la recuperació. És a dir, s'ha comentat que tenir l'accés a les dades no és només per recuperar-les, sinó també per explotar-les i utilitzar-les posteriorment. I bé, aquest és un tema en el que ha provocat bastanta discussió, en el que més ens hem aturat, i hem comentat que a la UOC li manca un model que permeti establir i recuperar aquestes dades de manera que suposi posteriorment un avantatge
de cara a altres institucions i recerques que s'estan fent que treballen amb bastants menys estudiants que nosaltres, és a dir, tenir un model de dades. Ja està. Això més o menys és el resum. D'acord, gràcies, Maria. El tercer grup és el de l'anàlisi de dades i el coordinava l'Enric Serradell i ho han presentat els dos ponents, han estat el Julio Meneses, de representativitat de les mostres, i el Sergi Fàbregas sobre la combinació de les metodologies quantitatives i qualitatives. Ens ho sintetitza el Josep Maria Batalla. Bueno, el primer que ens hem també preguntat una mica, o que ens dèiem alguns, no sé si hem parlat molt d'anàlisi de dades avui. Potser hem fet una cosa a mig camí entre recollida de dades 2 i anàlisi de dades. Bàsicament ha consistit en dues xerrades. Una, com abordar la recerca tenint en compte les tècniques mixtes, i una segona sobre la representativitat de les mostres. La primera, que era la combinació de les metodologies quantitatives i qualitatives en les ciències socials i del comportament, que era avantatges, reptes i controvèrsies. Bàsicament el que s'ha presentat és el procés de formalització i institucionalització del que es pot anomenar un tercer moviment metodològic, que és la metodologia mixta, que combina el que serien tècniques quantitatives i qualitatives. A partir d'aquí s'ha passat a un procés de definició d'aquest mètode o metodologia en funció de la importància que té el paradigma científic en la definició. Per continuar, diguem-ne, amb el que s'ha presentat com els 4 dominis de la metodologia mixta, que són les assumpcions filosòfiques i les posicions respecte als paradigmes, la lògica en la investigació, les guies per la pràctica i els interessos sociopolítics. A partir d'aquí s'han presentat diversos tipus de dissenys mixtos. El primer d'ells, el disseny convergent o de triangulació, és a dir, on es conjuguen 3 elements, on hi ha la recollida de dades quantitativa, la recollida de dades qualitativa i un procés d'interpretació. I després s'ha presentat en 2 tipologies més, com és el disseny seqüencial explicatiu, on es recull unes dades quantitatives per posteriorment validar-les amb unes qualitatives i passar amb un procés de reflexió, i en el darrer cas el disseny seqüencial exploratori. Demano que si m'estic equivocant amb alguna cosa em corregiu, perquè és un tema que no domino molt. Finalment, en la conversa sobre les metodologies quantitatives i qualitatives hem passat a fer una anàlisi de quins són els principals avantatges de la metodologia mixta, que diguem-ne que un dels avantatges que es consideren és que es fa ús de lo bo, diguem-ne, de les dues metodologies per contrarrestar les seves limitacions, i d'altres, diguem-ne, que es verifica i genera teoria de manera simultània, que permet fer millors inferències i conclusions més sòlides i, finalment, permet obtenir visions divergents sobre un fenomen. D'altra banda, s'han plantejat un parell de reptes que pot portar a aquesta generalització dels mètodes mixtes, com és més coneixements i competències, i a la vegada també requereixen de més temps i de més recursos econòmics. Quines controvèrsies tenen? Bé, se n'han presentat diverses, no? Una és que no ens acabem de posar d'acord a la comunitat científica què és exactament la metodologia mixta i, per tant, aquí s'hi va associat, diguem-ne, diversos pesos sobre quantitatiu i qualitatiu i, a la vegada, en definitiva, personalismes associats a cada una d'aquestes punts de vista. D'altra banda, hi ha el plantejament de dir, podem barrejar paradigmes? Existeix un paradigma específic de la metodologia mixta? Tal com dèiem, no hi ha un acord sobre una definició de la metodologia i, per tant, hi ha diversitat de definicions
I finalment ens preguntàvem si calia crear un llenguatge propi de la metodologia mixta. Hi ha hagut algunes intervencions, algunes d'elles bastant respectuoses amb la metodologia mixta, però amb la suggerència de no sé si no s'està inflant, diguem-ne, volent-la posar a nivell de la metodologia quantitativa o metodologia qualitativa, o senzillament estem parlant d'una metodologia més pragmàtica, però sense un corpus teòric tan important. La segona xerrada, que ha sigut la representativitat de les mostres, la clau de volta dels estudis basats en l'administració de qüestionaris a distància. De fet, ha estat una classe que ens ha fet el Julio Meneses d'estadística literària, ja que hi havia una restricció, que és no podien haver fórmules, i per tant ha estat una estadística literària que és poc freqüent. Bàsicament, no vull entrar molt en el que s'ha explicat perquè seria reproduir una classe de continguts, però dir-vos que bàsicament hem parlat de què és una mostra representativa. Jo crec que estaria bé, no sé si està pensat a penjar els PowerPoints a un lloc comú, no? Per què una mostra representativa? Quines tipologies hi ha de mostreig probabilístic? Quins elements pel càlcul de la grandària de la mostra hi ha? I els mètodes d'administració, és a dir, bàsicament hi ha dues tipologies, una enquesta presencial o una enquesta a distància. Això ho ha sintetitzat, o ho hem sintetitzat, tots els conceptes explicats en dos grans processos per elaborar una mostra. Un primer procés és com dissenyar una mostra representativa i un segon procés és com construir una mostra representativa. Per finalment fer un exemple pràctic, diguem-ne, basat en l'univers dels estudiants de la UOC, i llavors ens ha posat un exemple de quines mostres serien necessàries en funció de la tipologia de mostreig probabilístic, en funció de quin tipus d'estratificació es fa, etc. I bàsicament seria això. Finalment, el grup d'interpretació i discussió l'ha coordinat la Glòria Monilla i han intervingut com a ponents la Rosa Borge i la Begoña Enguix i ens farà el resum la Nati Cabrera. Aquí s'ha tractat sobre els factors claus per a una bona interpretació de les dades. Com que soc l'última, intentaré fer-ho breu, perquè em sembla que no tenim gaire estona més. En el nostre grup hem tingut dues ponents, la Rosa Borja i la Begoña Enguix, que ens han fet una aproximació al que elles pensen que és la interpretació de les dades a partir de l'àmbit de les ciències polítiques, la primera, i de l'antropologia, la segona. Em sembla que les seves aproximacions no estaven gaire llunyanes, segurament els matisos diferenciadors ha estat el que ha enriquit més la discussió que s'ha generat després, i en tot cas dir-vos que el que jo us diré és un petit resum de la quantitat d'idees que han sortit, de la quantitat de concrecions que han sortit, que per mi ha estat molt il·luminador, sincerament. Com a premissa prèvia en destacaríem una, que és que ens ha quedat clar una evolució que hi ha hagut en l'aproximació a la recerca, en els paradigmes de recerca, d'un positivisme empíric cap a un posicionament, un paradigma més interpretatiu. Hem parlat de la figura de Geertz i de com va marcar un abans i un després amb aquestes dues visions paradigmàtiques i en com això condiciona tot el disseny de la recerca, la interpretació de les dades, etc. Us ho dic molt gràficament, però això ha estat un aspecte que hem parlat amb molta més profunditat. Dit això, i tenint en compte aquesta evolució que hi ha hagut, de considerar la realitat com una única realitat objectivable, generalitzable, etc., i passar a un paradigma interpretatiu, evolucionar cap a un paradigma interpretatiu en l'àmbit de les ciències socials, bàsicament, en el que la realitat és complexa, en el que el context i els significats dels actors tenen molta importància i prenen una rellevància molt remarcable, el paper de l'investigador i, per tant,
el procés d'interpretació també pren un caire, una orientació bastant diferent. L'investigador no es situa fora de la realitat que vol investigar, sinó que es situa com a part de la mateixa, i per tant això, com a aspecte previ, ens semblava important remarcar-ho. De preguntes n'hi havia moltes, nosaltres hem estat poc disciplinats contestant respostes, les hem agrupat en 3 eixos i jo crec que més o menys cobrirem les preguntes específiques que se'ns demanaven. D'una banda, hem intentat identificar factors claus per aquesta interpretació. D'una altra banda, hem intentat definir què és interpretar, que això ens ha costat molt, però hem arribat a un cert consens que espero que per vosaltres també us aporti alguna coseta. I d'una altra banda hem intentat identificar algunes estratègies, que seria l'última pregunta que se'ns demanava, per obtenir una més ampla i una més rica interpretació de les dades. Hem resumit amb aquests 3 eixos. Quan al primer, els factors claus, entenem que la interpretació s'ha de lligar sempre al disseny de la recerca i que, per tant, són 2 coses que no podem separar i que es condicionen i que no es poden obviar. I quan parlem de disseny de recerca entenem que és el que marca el camí i és el que ens diu el context teòric, el marc teòric en el que ens movem, per tant, el marc conceptual que tenim com a investigadors i del qual partim, etc. Entenem que són els objectius que ens marquem, les hipòtesis de les quals partim, etc. Però també són els mètodes que emprem i les tècniques concretes que utilitzem per recollir aquestes dades. Tot plegat ens condiciona ens condiciona la interpretació de les dades. Per tant, seria un factor clau tenir molt clar quin és el disseny de la nostra recerca. Un segon aspecte clau seria la honestedat de l'investigador. O sigui, quan obtenim unes dades, quan dissenyem una recerca, tenim el que tenim i no tenim una altra cosa, per tant hem de ser honestos i hem de saber del que partim i saber el que tenim i no inventar o no anar-nos cap a aspectes que realment no estem manegant. Després, un tercer aspecte seria acceptar, amb aquesta evolució paradigmàtica de què parlàvem, que com a investigadors estem dins de la recerca i no fora. Per tant, acceptar que la nostra mirada és la nostra mirada i no és la mirada d'un altre investigador. I per tant, amb els mateixos elements, amb el mateix disseny de recerca, les aproximacions que poden fer diferents investigadors o diferents grups d'investigació també poden ser diferents. Un altre aspecte clau seria el ser modestos i a la vegada ser flexibles, és a dir, entendre que la recerca és un procés en construcció, és un procés iteratiu, continu, i que hem d'estar oberts a la crítica i a l'autocrítica constant. Per tant, hem de ser modestos però a la vegada hem de ser flexibles per intentar anar completant o anar matitzant totes aquelles qüestions que al llarg del procés anem trobant. Això com a aspectes o factors claus per la interpretació. Quant a la definició de què és interpretar, aquí, com us deia, ens ha costat una mica acabar de concretar, perquè en la discussió era difícil diferenciar entre analitzar dades, interpretar-les, què és una dada, en realitat tenim dades o tenim registres de fets, registres d'objectes, de subjectes, tot això ha sigut un anar i venir, un procés iteratiu també en el grup. Però el que sí que ens hem posat d'acord és que interpretar és un estadi més complex o posterior a l'anàlisi de les dades. Quan analitzem dades partim d'unes tècniques d'anàlisi més concretes, potser més establertes, que depenen de la metodologia que hem emprat, de les tècniques, etc. En canvi, quan interpretem, tenim les anàlisis de les dades, però també tenim tots els altres elements del disseny de la recerca que ens condicionen la interpretació. I del que es tracta és d'integrar, i en això consistiria la interpretació, de posar en relació tots aquests elements, de fer una integració explicativa de tots aquests elements, entesos com el marc teòric,
el paradigma de recerca del qual partim, els mètodes, les tècniques i les anàlisis de dades que hem obtingut. I això, si m'he deixat alguna cosa em corregiu, veig que tinc allà compis, però jo crec que és una mica el que hem acabat consensuant en el si del grup. I per últim, com a estratègies que ens poden ajudar, aquí no hem pogut ser massa exhaustives perquè no teníem gaire temps, però com algunes de les idees que han anat sortint quan a estratègies que podem emprar perquè la nostra anàlisi, la nostra interpretació de les dades sigui el més rica possible i el més àmplia possible, lligaria amb la combinació de mètodes o tècniques, això de les metodologies mixtes que parlava ara el professor Batalla, doncs nosaltres n'hem parlat d'això i entenem que no hi ha cap mètode i que no hi ha cap tècnica infal·lible i que, per tant, la combinació de mètodes ens pot ajudar, d'alguna manera, a cobrir les mancances d'uns mètodes amb uns altres, d'unes tècniques amb unes altres, sempre dins del rigor i sempre dins del que és l'objectiu, la intencionalitat, etc. de la nostra recerca. Per tant, entenem que la combinació de mètodes i tècniques podria ser una estratègia i un aspecte positiu per la interpretació. D'altra banda, una altra vegada ha sortit la flexibilitat de l'investigador, entesa com que, com a investigadors, no ens podem tancar en el nostre objectiu, en el nostre mètode i tancar la nostra investigació durant el procés, sinó que hem d'estar contínuament oberts al que està passant, a com s'està investigant el nostre camp d'investigació, a quins són els resultats que s'estan obtenint en altres grups, en altres investigadors, etc., per, d'alguna manera, anar veient si el nostre camí es va confirmant o no i, per tant, per poder incidir fins i tot en el disseny de la recerca en un moment donat, si fos necessari. I, per tant, i això ho lligo ja com a últim, la darrera estratègia seria aquesta actitud autocrítica constant que hauríem de tenir com a investigadors i com a grups d'investigació, doncs per això mateix que us deia, per poder anar redireccionant, si és convenient, dintre del que seria el nostre camp i la nostra visió de la recerca. I em sembla que amb això ho tindríem tot. Gràcies. Moltes gràcies a tots quatre. Comentar-vos que tant la sessió de vis-a-vis que hem tingut a primera hora i aquesta posada en comú ha estat enregistrada en vídeo, tindrem això disponible i ho es posarà a campus. Amb tots, si ens voleu passar les notes a net, ens anirà molt bé, si ho voleu fer arribar als vostres coordinadors i també als ponents, si ens volen fer arribar les presentacions que heu fet servir, doncs anirà molt bé. I sol·licitem la presència de la vicerectora. Només agrair-vos la vostra presència avui aquí. Crec que ha estat una jornada realment interessant, o així ho percebo. Ha estat un esforç important per part de tots els membres de la Comissió de Recerca, a qui vull agrair molt especialment l'organització de la jornada i la seva participació activa avui aquí. No ho sé, jo crec que, o així també tinc la sensació, el vis-a-vis ha estat realment inspirador, hem treballat a fons i hem, crec, en els diferents grups de treball i ara les conclusions d'alguna manera em fan pensar que he estat en un grup i m'hagués agradat estar en un altre. Per tant, surto ja amb la idea que voldria ja tenir les presentacions, voldria ja forcar una mica i segurament tindré ganes de posar-me en contacte amb no sé qui que he vist que treballa no sé quin tema que em sembla que em pot ajudar a dissenyar o analitzar o interpretar o no sé què. I aquesta és la idea. És a dir, la idea és, a partir d'ara, acció i, per tant, moviment. Per últim, agrair per descomptadíssim a l'oficina de suport a la OSRT, l'organització de la jornada, que crec que ha estat extraordinària. És a dir, no acabem massa tard, l'espai ha estat del tot adequat. Què més podem demanar? Molt bon pont. Apa, fins la propera.